puc identificar pel seu nom, perquè el seu nom, per la raó aquesta, potser està manipulat, potser que ho trobem pels noms que l'envolten, no? Si sabem que Cristóbal Colón tenia un fill hereu que es deia Diego, vaig mirar, a veure, mirem quin d'aquests germans Colom té un fill hereu que es diu Diego. I ho mirem, i en Joan Colom i Bertran té un fill hereu que es diu Jaume. Bé, suposo que sabeu que Jaume i Diego és el mateix nom, oi? No? Jaume és Santiago, no? Això sí? Santiago, traieu el sant, és Sant Diago. Diago, Diogo o Diego. En el Barça juga un, no sé si surten Tiago, Tiago Mota, però a Portugal no és gens difícil trobar Diogos. Diogos amunt, Diogos avall. Diogo, Diego, Diago són la mateixa forma. Iago, aquí és Iame, català medieval, Iame o Jacme, trobem en alguns textos Jama, Jama, X-A-M-A, Jama. El diminutiu de Jama, el diminutiu de Martín, Martinica, el diminutiu de Domingo, Dominica, el diminutiu de Jama, Jamaica. Jamaica. Avui dia diem Jamaica, però en francès és Jamaica i en català medieval és Jamaica. I per això diu a esta isla llamó el capitán Santiago. Santiago de Cuba, es diu Santiago de Cuba, també per això, perquè el germà i el fill de Colom, aquest Colón oficial, es deia Tiago o Diego. Busquem entre aquests Colom de Barcelona qui té un fill que es digui Jaume. I, ostres, mira, en Joan Colom i Bertran té un fill que es diu Jaume. Diego Colón és l'hereu, segon virrei i segon almirall de les Índies, i en Jaume Colom és també hereu de tots els béns patrimonials d'en Joan Colom i Bertran. Fins aquí res. Podia ser una coincidència. Mirem com es diuen els germans de Cristóbal Colón. En Cristóbal Colón té un germà eclesiàstic que segurament o era cardenal o n'hi faltava molt poc, perquè en una carta d'en Colom amb un ambaixador a Roma li diu mireu d'aconseguir un títol cardenalici pel meu germà. Per tant no podia ser escolanet, ni diaca. Havia de ser una persona amb alta dignitat de l'Església, i a mi no m'estranyaria gens que fos bisbe i fos un dels misteris d'aquests bisbes d'Amèrica, que en Serra i Postius ens diu que tots els primers bisbats d'Amèrica van ser portats a terme per catalans, però quan els busques no n'hi ha ni un, o quasi ni un, que els gratem una mica més ja van sortint, però podria haver sigut bisbe o no, però és igual, pertanyia a l'Església. Mirem si en Joan Colom Bertran de Barcelona té un germà que es digui Jaume i que sigui eclesiàstic, a més, i efectivament en Joan Colom Bertran té un germà eclesiàstic que es diu Jaume. Per tant, 2 punts. Ens estem aproximant, o no ho sé, anem-nos aproximant. 3. Cristóbal Colón té un germà que es diu Bartolomé. Sempre surt Bartolomé. Jo pensava que estrany que es digui Bartolomé, perquè els Colom de Barcelona, això em va despistar molt, el Colom de Barcelona, el germà d'en Colom de Barcelona es diu Lluís. I jo pensava, potser el germà d'en Colom d'Amèrica es deia Lluís, però com que el Colombo de Gènova, de carn i ossos, aquest llaner i taverner plebeu analfabet, té un germà que es diu Bartolomeo, potser li han arreglat el nom per fer-lo coincidir. Però això era una conjectura. Jo n'estava convençut que havia sigut així, però no ho podíem acabar de lligar fins que de cop i volta una amiga em diu, home, això que dius tu podria ser perquè jo tinc un llibre que explica que hi ha enterrat a Santo Domingo Cristóbal Colón i su hermano Luis. Fotocòpia d'aquest llibre, una edició moderna d'un llibre del segle XVIII, en què en el Sínodo de Santo Domingo de la segona meitat del segle XVII, llibre editat al segle XVIII, però que reflectia un sínode
de la segona meitat del segle XVII ens diuen que han celebrat aquell sínode a la catedral de Santo Domingo on hi ha enterrat o on són enterrats els ossos de l'almirall i descobridor Cristóbal Colón i de su hermano Luis. Aleshores el curador de l'edició diu: impossible, craso error, inaudito, totes aquestes coses que es diuen. Nunca Cristóbal Colón tuvo ningún hermano llamado Luis. Diuen, nunca el Cristóbal Colón genovès. El Cristóbal Colón de Barcelona sí que té un germà anomenat Lluís. Capità també, persona vinculada a la revolta catalana, navegant, i que acabada la guerra s'exilia a Sicília, i sabem que també el rei Joan II li dona el perdó. Ell demana el perdó l'any 77 i el que és perdonat. Per tant, a partir de l'any 77, en Lluís Colom i Bertran està un altre cop al servei de Ferran el Catòlic. Però sí que hi ha un germà que es diu Lluís i només el tenim per una referència. Però a la vegada que en Colom tingués un germà que es diu Lluís, explicaria que el net d'en Colom, el net, el tercer almirall de les Índies, també es digués Luis Colón, el famós Luis Colón, és el tercer virrei almirall de les Índies, es deia Lluís, i cap membre conegut de la família del Colón italià ni cap membre de la Casa d'Alba no apareix el nom Lluís. D'on li ve? Doncs del seu oncle, que realment estaria dit Lluís. 4. Diuen les cròniques, ens diu Juan López de Velasco a la seva descripció de les Índies, que en Colom va batejar l'illa Margarita amb aquest nom perquè la seva dona es deia així. Quan jo vaig llegir aquesta notícia vaig pensar que seria una encerronada més de l'estratègia genovesa, no? Per arribar a Margarita, com li podien dir Paulina o Francesca, no? Però fins que un dia jo mirant els Colom de Barcelona ens adonem que efectivament la primera dona d'en Joan Colom i Bertran era la Margarida de l'Os. 5. En Ferran Colom ens diu que el sogre d'en Colom, del seu pare, es deia Pere. El sogre d'en Joan Colom, efectivament, era en Pere de Coïmbra. 6. Ens diuen els cronistes, la majoria, que tenia un cunyat, home de mar, dit Pere. Els cognoms no els esmento perquè efectivament estan tots canviats, però el que importa en aquests casos és el nom, que no toca. Té un cunyat, home de mar, que l'informa d'unes coses que passen a l'Atlàntic en Colom, es diu Pere. Efectivament, el cunyat d'en Joan Colom és en Pere Antoni de l'Os, cònsol de mar del Consolat de Barcelona. Alguna relació havia de tenir també amb el mar, aquest home no, si era cònsol de mar. 7. Cristóbal Colón, com us he dit abans, escriu al rei Ferran Catòlic en una carta que ha servit a les ordres de Renat d'Anjou. Bé, els Joan Colom i Bertran serveix a les ordres de Renat d'Anjou, del qual n'és capità i vicealmirall. 8. Hi ha un document, apareix al segle XVI un document, s'escriu al segle XVI un document que va aparèixer al començament del segle XX d'un forre d'un llibre, treuen el pergamí i per la part de dintre hi havia un text que deia: jo, Pere Màrtir d'Angleria, dic que el nom d'en Cristòfol Colom autèntic no era Cristòfol, però aquest nom es va haver de dir perquè es va haver d'ocultar per tim patam patum, però el seu nom autèntic es diu Joan i jo ho escric perquè consti, entre d'altres coses. Per tant, el document Borromeu també ens deia que Cristóbal Colón era un nom per sortir del pas, però que el seu nom autèntic es deia Joan. Una prova més.